Bon vespre, amics. Un dijous més amb tots vosaltres. Des de Constantí Ràdio, al dial 97.9 de la FM, iniciem Arran de vers a frec de llavi. Viatgem cap al món de les sensacions i els sentiments a través de la poesia. Avui tenim una convidada que és creativa per partida doble. És a dir, ella no només escriu, sinó que també composa música. I pel que sé, sent veritable passió per la creació musical. Ella ve del Maresme, concretament del poble de Mataró. Ella és l'Adela Filbà. Bon vespre, Adela. Bon vespre. Com estàs? Molt bé, encantada d'estar aquí. Què tal el viatge? Ui, molt bé, no me n'he donat. Sí? Sí. Molt bé. És d'agrair perquè doncs, vens de lluny, vull dir, no estàs aquí mateix. Sí. Llavors, doncs, moltes gràcies de que hagis acceptat aquesta invitació. Gràcies a vosaltres Un plaer per convidar-me. Un plaer tenir-te aquí a Constantí Ràdio. Bé, tal com us he dit, l'Adela sent passió per la música. Tant és així que comença els seus estudis musicals de guitarra i totes les disciplines corresponents per la seva llicenciatura, assoleix el títol superior de guitarra pel Conservatori de Música del Liceu a l'any 1982. L'Adela ha exercit de mestra de música a secundària, a escoles de Mataró, Barcelona, Arenys de Munt. També ha col·laborat amb companyies de teatre i en altres espectacles. I bé, jo diria que és una dona que és molt activa i que fa moltes coses, no para. És així, Adela? Sí, és que m'agrada, bueno, sobretot el món de l'art, m'agrada molt el teatre. Després llegirem una mica que m'ha enviat aquí una biografia de la seva història, no? Jo et volia preguntar, Adela, quan t'adones tu de que el teu és la música? Explica'ns una miqueta. Bé, com comences. En realitat jo de menuda en tenia boig el piano. I la música des de menuda, però no es podia. Ja. Econòmicament no es podia. I la meva cosina sí que tenia piano, però la meva cosina tant se n'hi donava. I llavors quan anava a casa seva em posaven el piano i començava a tocar, no sé el que tocava. Però o sigui, eres molt petita. Sí, molt petita. I llavors de petita ja... o cantàvem corals, així. Sí. Llavors també ballava, o sigui, a l'escola hi havia un teatre, i quan fèiem el minuet i tot això, doncs sortia en els espectacles a ballar i així, i també m'agradava molt el teatre, i havia fet alguna cosa de teatre, i llavors escriure sí, vaig començar més tard, i escrivia molt malament, moltes faltes d'ortografia, perquè estudiava en castellà. I clar, jo deia d'estudiar música, però que em van posar a treballar 9 anys i vinc a treballar, i quan jo ja em pensava, perquè ja em preguntaven quan seràs gran, què serà? Jo deia, jo aunque haré música, perquè era pisota, i jo veia que passaven els anys i nunca estava ni músic ni era música, i vaig dir, ja està, ja no. Fins que hi va haver un canvi molt radical a la meva vida. Sí. I llavors, a partir de llavors, ja era els 25 o 26 anys tenia. A partir de llavors em van regalar una guitarra. No explico massa el canvi perquè és una mica... Sí, fem una mica de resum, oi? Sí. La qüestió que va ser un canvi radical molt fort. O sigui, gràcies a un regal, diguem-ne, no? I llavors, a partir d'aquest canvi radical molt fort, vaig començar a fer atletisme, em van regalar una guitarra, i quan la vaig veure allà vaig dir, d'aquesta no en separa ningú. Aquesta és meva. Ningú. I ja al cap de poc començava a estudiar, al 72, al gener, i bé, i llavors va anar molt bé, vaig fer 4 cursos de cop, i treballant i estudiant, sempre... Sí, de fet aquí veig que m'ho has explicat, sí. Que al 72 comences els estudis musicals de guitarra. Sí, al Conservatori del Liceu, bueno, a Mataró, ens examinàvem al Liceu i després el vaig acabar al Liceu perquè ja era el superior i es tenia que fer... I també veig que has cantat en diverses corals. Sí, i també vaig fer piano, la flauta la vaig fer pel meu compte. I abans també vaig fer cant, vaig fer un any de cant, i abans vaig cantar diversos corals, vam fer una òpera d'Ido i Enees que estava molt cor, que va ser apoteòsic perquè vam arribar amb un sol i només érem 2, o sigui que s'equivocava amb el sol, aquell s'ensorrava tot, i com vam acabar el sol li faig jo amb la meva companya xum, un cap de colze, perquè i ja hem arribat, va ser molt maco el dia del Ido i Enees. Que passa que va ser una experiència i abans tota la vida jo no em podia passar tota la vida. O sigui, primer diríem que tu t'ha vingut més primer la música i després la poesia, no?
Una cosa Sí, t'ha dut a però també l'altra? m'agradava, també. També t'agradava? Sí. I de petita, jo, per exemple, a les amigues els hi deia, en vez de jugar amb nines, els hi deia, fem teatre. I a ells no els agradava perquè volien jugar amb nines. I jo deia, fem teatre, fem comèdia. Sí. I bueno, la música, sí. Suposo que també hi feia molt que el meu pare i la meva mare cantaven, no professionals, Però tu has viscut a casa, diguéssim. Sí. Tu veies a casa aquesta ells cantaven dinàmica. peces d'òpera, o sigui que, amb la veu impostada i així, i suposo que llavors la meva mare, el dia que vaig portar el piano a casa, la meva mare em vaig veure que tocava alguna cosa i va dir que l'escola Has crescut una miqueta, diguem-ne, entre música. Sí, o envoltada de... Sí. Llavors també anava al catecisme, i al catecisme també cantàvem, i també cantàvem al col·le, bueno, cantàvem allò, cara al sol i tot això, però com que era cantar, a mi em anava bé, sí. La qüestió era cantar. La qüestió era cantar, i com cantàvem allò de la gimnàstica, que la mirada clara i lejos, i a mi m'encantava, perquè com que cantava i baixava les escales allò cantant, doncs jo doncs m'endonava per qui cantava, si ho cantava en català o cantava en castellà. I clar, però llavors en el col·le es podia fer música, però jo no podia fer econòmicament. I llavors va donar la casualitat que la noia que tocava, l'Assumpció Mataró, que tocava llavors a l'escola, tocava el piano, quan nosaltres ballàvem, va ser la meva primera professora. Molt bé. Va anar a casa seva a ser la primera professora. I allà ja vas continuar? Allà vaig continuar i llavors res, quan ja feia tercer o així, ja feia classes sense cobrar, em feien fer classes inclús a l'escola. Els inicis que sempre són. Sí, sense cobrar i sense res, i d'aquí ja va venir una cosa, una altra, i llavors començar a cantar ho vaig fer per teràpia. Bueno, per teràpia, per necessitat. Per necessitat. Igual que la poesia. Tot. Perquè t'adones de que quan estàs fent aquella... Bueno, quan estàs utilitzant aquest medi com és la música o la poesia, t'adones que et trobes més bé, no? Sí, és una manera t'allibera, o sigui, tens unes opressions a dintre teu i llavors fas les cançons. I és per una temàtica que estàs vivint en aquell moment actual. I llavors vas un menú la gent li va agradar i feia algun recital, vaig guanyar concursos, em vaig guanyar 3 o 4, no me'n recordo, i mira, bé, sí. Què us sembla, doncs, si... A mi m'agradaria escoltar una cançó teva, que ens ha portat unes cançons, l'Adela. Sí. Quina vols que escoltem primer? Mira, aquesta de la Sorra a mi m'agrada molt, i agrada molt, per la xarxa i tot, i no l'he cantada mai en directe. Encara no l'he estrenada. Doncs ho has de fer-ho. I ara, de tota manera, l'escoltarem aquí, a Constantí Ràdio. Vinga, som-hi, escoltem-la.
Molt bé, Adela, molt bonica, la cançó. Felicitats. Gràcies. Felicitats. Bé, la música i la poesia són bones aliades, Adela. Podríem dir que l'una acompanya l'altra. La poesia com et va sorgir a tu? Va ser en un moment determinat o potser les mateixes cançons et van fer despertar allò que ja duies dins, aquesta necessitat d'explicar a través de la paraula en poemes? D'una manera, sí, diguem, molt natural, va sortir la poesia, o sigui, de vegades tenia alguna cosa que dir i començava a escriure molt malament. Quan escoltaves la música et venien les idees? Em venien separat, o sigui, separat. Vale, no anava... No, separat. Per exemple, a les cançons hi ha com molts sistemes per fer-ho. Un pot ser que et surti la música, fa i dius, oh, mira, bé. Per exemple, la de la Lluna, que va guanyar el tercer premi, allà a Salitja, Girona, aquella em va sortir, estava a la màquina, acabava d'allò, estava netejant allò, i surt lluna, pam, pam. I a partir d'aquí vaig fer la de la Lluna. Llavors, la de el primer concurs que em vaig presentar, que va ser a Palamós, aquella, que clar, jo vaig decidir que em presentava a Palamós, per tant tenia que fer una cançó, i vaig voler fer a Palamós, motivada per un Palamós. I vaig fer la música, i llavors la lletra la vaig fer mentre feia un sofregit. Sí, mentre feia el sofregit vaig fer la lletra. Fantàstic. I clar, de vegades, normalment, quasi que diguem, o surt paral·lel música i text, o la música després el text. No hi ha una fórmula matemàtica, que no? No, et surt. Jo crec molt amb l'inspiració. Amb la inspiració. Si de vegades he estat dormint, si estàs en un moment i em desperto mitjanit. I has d'escriure, que sí? Això crec que ho fem tots, No, abans no passava tant. Gairebé, alguns convidats que han vingut aquí m'expliquen també que es desperten a la nit i han d'escriure allò que els hi ve al cap. Bé, estic llegint que has fet 3 CDs de cançons interpretades, composades amb veu i guitarra. I 2 d'instrumentals. I 2 d'instrumentals. Després també has actuat a la televisió de Mataró, Catalunya Ràdio, algunes entrevistes a Ràdio Girona. És a dir que Catalunya Ràdio va ser un programa que feien, em sembla que van ser de 900, vaig quedar als 40, els principals no ho sé. I llavors hi havia l'Escamilla i vaig anar allà en el programa i vam posar la cançó i tal. Sí. Molt bé, és que l'Adela és mirar-la i és tota alegria, desprens-la. I a Girona va ser a repercutir el primer premi de l'Ondina al Festival de Salitja, que llavors vaig anar a Girona i em va fer una entrevista a Ràdio Girona, que són encantadors, són molt macos. A Catalunya Ràdio molt estressats tots plegats. No tan macos, diguéssim. Quin estrès que portàvem, mare de Déu. Molt bé, i actualment estàs jubilada? Sí. I formes part del grup de gitanes de Granollers? Sí. I gitanes de Mataró també? Vaig començar a Mataró i llavors deixem-ho perquè vaig deixar-ho i ara estàs i vaig anar a Granollers i a Granollers molt bé sí, Espanya van superbé i cap problema i jo cada any ja fa 3 o 4 anys aquest serà el quart any i mentre ho pugui anar fent aquí dius que estàs esperant superar els 1.750 poemes? Sí. Vols arribar a aquesta xifra? No, jo ja he arribat. Ara són molts. Sí. Entre els que tenia i els que vaig fent. Ara em faig per dia 3 o 4 per dia. Et fas aquesta, diguem, fas com una idea de fer-ne 3 o 4? No. És perquè, per exemple, tinc algo que em roda pel cap i abans ho vull expressar-ho i expresso a la meva manera. Es diu poesia o com vulguis dir. I després, per exemple, em va sortir allò dels refranys, em va agradar molt. Jo sempre pensava, els refranys catalans m'agraden molt i em vaig fer una sèrie, que la tinc a mitges. I faig sèries, però també n'he fet sobre o ecologisme, o tinc un que està també a mitges ara, que no me'n recordo de què és, però també, i aquest que he fet de la Font d'en Pinós, també va ser una sèrie de 10. Que de fet vam estar fa una setmana a la Font d'en Pinós, ens vam veure. Diumenge, que va ser molt bonic també. Una meravella. Una meravella d'acte, sí. I Adela, on podem trobar els teus CDs? No estan. No estan? A més, no, perquè és una producció que ha tingut molta història, em sembla que ja t'ho vaig explicar, i en realitat estaven fets en casets així, amb estudis de... Bé, i de fet, si algú volgués contactar amb tu, també pot contactar a través del Facebook. Sí, està. Adela Filmar, no?
I estan, a més en el Blogger, també estan, en el YouTube, Molt en el bé. YouTube també hi són. En el YouTube també hi estan. Sí, Molt bé, estan molt bé. amb imatges i així, sí. Adela, i si escoltem la segona cançó? Ah, la de l'Ondina? Vinga, va, doncs escoltem sí. l'Ondina? Sí. Vinga, va, som-hi, l'Ondina. Ves a la cara que tens tan bella. Undina, Undina, balles la dansa que el riu et marca. Brandeixes l'aire que el vent et porta. Els peixos diuen que ets juganera. Que bonica l'Ondina, eh? I va guanyar el primer premi. Vas guanyar el primer premi. Aquesta sí. va ser la que va guanyar, oi? El primer premi. Sí, a Salitja, Girona. Molt bé. És que quina veu que tens. Gràcies. Preciosa. La naturalesa, això. Això ja és innat, que sí? Sí, això sí. No, però molt bé de que tu hagis, descobert Potenciat, i potenciat sí. i seguir-ho, continuar-ho. Sí. Una cosa, tens algun nou projecte que vulguis engegar o de moment vas fent... No, ho vaig fent sobre la marxa. Sobre la marxa, però vas seguint composant i vas... Bueno, ara he començat teatre. Val. I també ara diu que em posaran un paper, bueno, estic Sí, estudiant a més, l'obra. aquí dius que cantes, que balles i ara has començat en el difícil món del teatre. sí, Creus que és difícil? Jo crec que sí. Sí. Crec que sí. Assajar molt... Clar, perquè t'has de recordar, per exemple, si has de fer un monòleg o que sigui, has de tenir molta memòria i no sols la meva memòria, sinó que has d'interpretar el personatge que has de Molta viure. capacitat de Has de retentiva. viure, sí, l'has de viure en aquell L'has de escenari viure. com si tu fossis aquella persona. Sí, és un treball És un mental treball, és un treball, sí. important. Sí. Molt bé, doncs a mi ara m'agradaria llegir alguns poemes que ha portat l'Adela i així també doncs, coneixerem una miqueta, ja que hem conegut la seva música, ara coneixerem la seva poesia. I ella m'ha dit que farem una mica la lectura així, un ella i un jo, i m'ha dit que vol que li llegeixi els Tres dofins. I posarem una melodia, que ens ha portat també, que també és de l'Adela, i així anem llegint. Adela, començo, Sí. Vinga, diu, els Tres dofins. Al mig d'una mar blava, entre l'immens Atlàntic i el modest Mediterrani, hi havia 3 dofins. L'un era espavilat, l'altre primirat i el tercer capficat. El capficat sempre temia de tot, del mar, de les tempestes i de les pateres plenes. Del primirat en puc dir que tot li semblava malament, tant si feia sol com si plovia, i el més espavilat de totes se'n sortia, i era l'usual guia. Un dia, un gran vaixell pesquer, el capficat, va pescar, i aquest plorant deia: «Ja ho sabia jo que em passaria», però res no feia. Tot seguit agafarem el primirat, i molt amoïnat només rondinava, i res de res feia per fugir. El tercer havia de ser l'espavilat, però en veure que els germans no tornaven i la xarxa a punt de llançar-se estava, a sota del vaixell es va amagar, talment com si no hi fos. No va trigar a la nit fosca a arribar, i fent un gran salt va veure els seus germans que poc alè els quedava i ràpid de reflexes es va capbussar i a la reina dels mars ajuda va demanar. La reina dels mars a la nau va pujar
i en fer-ho el guardià es va quedar encegat en veure tanta bellesa i esplendor, i atordit va caure sobre les xarxes apilades. I llavors la reina dels mars agafà els dos germans gairebé sense alè i al mar els va llançar. L'espavilat els esperava anhelant i amb un gran salt digué adéu a la reina dels mars, que es diluïa a poc entre l'escuma blanca de les juganeres ones nocturnes. I els tres germans, ben units, ja ara ja tots tres espavilats, mar endins se'n van anar. Oh! Que bé que ho has fet. Gràcies, Que Adela. maco. El poema és teu, eh? Molt bé. Ho has dit molt bé. I ara ens en vols llegir un altre tu? Sí, Aviam, digues. els nous camins de l'Àrtic, ara resulta que ja hi van. O sigui, el que jo intuïa, ara ja hi van, els vaixells cap Molt allà. bé. Ja ha començat l'Àrtic a obrir dreceres, pel desglàs accelerat que va deixant, camins verges que mai s'han atravessat. Vials d'aigües pel vaixells intrèpids. Contents estan a Groenlàndia, que ja els compren moltes extensions als xinesos, que seran els primers en ser inundats pel mar que va creixent. Uns contents, d'altres patint pel destí, que els restarà del seu país les platges, xalets, torres, ports i també barraques de la pobra gent que viuen del mar. I així, sense que ningú afluixi ni un bri per reduir les partícules provocadores de l'escalfament, la terra puja la seva temperatura. La nostra bola es va enroant tant i omplint del diòxid de carbó que engrandeix el forat de l'ozó. I els ratjos del sol sense protecció. Els nòrdics, cofois, tindran més turisme, més comerç que passarà pels dos pals, el del nord i el del sud, que tots dos s'estan desfent com un gelat al sol. Oh, Adela, boníssim, eh? Realment és un poema molt veritat, molt veritable. Sí, eh? ja hi van és traçant cert. l'Atlantis cap allà. Sí, I trencant, a més, el poc gel que queda. sí, és una llàstima, però és així. I ara en tenim un parell més. Quin... A veure, en tenim... Val, doncs el castell llegirem Dins aquest. l'onatge. Diu així, un castell dins l'onatge. Gairebé al mig d'un mar embravit hi havia un castell solemne i altívol on jugaven les ones que fregaven les seves parets rònegues i velles. Els mariners no s'hi apropaven mai i la gent que de temps vivia en el lloc explicaven una història antiga d'una dama vella i vella que no es moria, boi que tenia més de 120 anys. Un jove alt, fort i molt atrevit, un dia s'hi va apropar per veure la dama que tant en parlaven els mariners, que feia anys l'havien vist a banyar-se prop de les roques que vorejaven el vell castell de més de 1000 anys. La tarda declinava i la gran portalada que donava a ponent estava tancada, amb atreviment agosarat i ingenu. El jove va agafar el picaporta i va picar amb força per ser escoltat. Com que no obtenia cap resposta, ni la porta s'obria, va optar per fer-ho rítmicament amb intervals de tresets simètrics de corxeres. Quan havia fet 2 compassos ternaris, la gran porta es va començar a obrir molt a poc i el jove badoc va entrar dins del castell i llavors, al seu darrere, la porta es fermà i tancà amb una violència tan forta que es va espantar i atemorir. D'una escalinada molt llarga aparegué la dama del castell,
altiva i erigida, amb una cabellera tan llarga i rossa que semblava una capa d'or fulgent, lluent i enlluernador, que arrossegava pels graons de l'alta escala de marbre. Quan el jove la mirà, se'n va enamorar. I captivat pel seu gran atractiu màgic, no s'adonà que les hores, dies i anys passaven ràpids i ja mai més en va sortir d'aquell castell dominant per la bella dama. Oh, quina història! M'agrada. Molt bé, i ara em sembla que l'últim poema que ens portes el llegiràs tu. Sí. Aquest també és reivindicatiu de tota la brossa que va parar als països del tercer món, que en diuen. Les xarxes dels pescadors. La negrosa nit lluïa sota la lluna plena, d'un mar calmós i ple d'engany mesquí. La barca lliscava sobre l'aigua fosca d'un país en gana, d'una terra erma, on les guatlles fugen i els voltors no. On les cases manquen i les cabanes no. On el pa no és vist i la farina molt poc. On la vida prolifera i el seny no massa. Tiren les xarxes, ben esteses les despleguen. La lluna canvia de lloc lentament i els núvols la segueixen pel seu desverí sense pausa, sense fi. Volta que volta, rodejant la terra, on els homes confien atrapar el peix, on la nit no espera i el dia recrimina la força mestressa que tirana la intimida. I expectant l'albada, calla, confia i dorm. La barca trontolla pel pes de les xarxes. Els homes s'animen i estiren amb força. Estira que estiren galivances de gel que es fon ràpidament en veure diluïdes totes les esperances de trobar peix al mar. Les xarxes són plenes de plàstic i restes, d'utensilis, de deixalles dels continents, d'on arriben pels corrents marins malversats estris de poca durada i ús. Aquesta nit no es pesca. Demà, potser. Qui sap? Doncs, què menjarà la família? A les barraques magres arriben els homes. Les dones ja capten pel tarannà els fets. Avui no tindran teca. I demà, Déu ho sabrà. Caram, Adela. Sí, senyor. Així és. Molt bé. Bé, no sé si tenim massa temps. No. Ha estat un plaer tenir-te a Constantí Ràdio. T'esperem un altre dia quan vulguis. Sempre estàs convidada. I recordar que la música que hem escoltat és música que ha composat l'Adela